Ara té la paraula Pere Grau, fins fa poc membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea. Bona nit a tothom. Llegiré poc, però això ho he de llegir. Som ciutadans d'un poble que ha estat lliure i que vol tornar a ser-ho. Nosaltres volem una república catalana independent que sigui una Bèlgica pirinenca. Espanya mai ha atorgat cap dret a cap poble que hagi oprimit. Volem entrar com a estat independent en el concert dels pobles lliures. Volem alliberar la nostra pàtria catalana de la dominació espanyola que pesa sobre ella des de 1714. Volem alliberar la nostra benvolguda pàtria de l'Espanya oficial que considera Catalunya com un país conquerit i com l'última de les seves colònies a explotar. Sabeu qui ho va dir, això? Això ho va dir el president Macià el 21 de gener de 1927 al judici de París pels fets de Prats de Molló. Aquestes frases que ell va dir avui segueixen vigents i han passat 91 anys. Res no s'ha mogut des d'aleshores. I ara, avui, ho tenim quasi a tocar. 91 anys ha passat des que el president Macià va dir això a París. Li van caure 2 mesos, com que els portava ja fets en presó provisional, preventiva, no els va complir, el van expulsar de França i ves per on se'n va anar a Bèlgica. També se'n va anar a Bèlgica. Bé, avui fa 4 mesos que el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart són a la presó. Ells volen, ells necessiten saber que nosaltres seguim on som, que no ens hem mogut un mil·límetre, que no farem ni un pas enrere. I necessiten saber que seguirem reunint-nos i seguirem apretant perquè ningú gosi fer marxa enrere a la força que l'1 d'octubre vam guanyar. Perquè l'1 d'octubre vam guanyar nosaltres. Avui, ahir, es veu que ara han demanat algú posar creuetes a no sé on, i ho han fet a través d'un senyor que anava a les llistes dels socialistes, que és de Societat Civil Catalana, negociant amb el senyor Rajoy. Aquells són els que ens transmeten les notícies. Aquells són els que ens volen fer pressió. Aquests són els que ens volen espantar perquè els nostres polítics, aquells qui ens representen, aquells que ens han de seguir governant i seguir construint la república que entre tots vam guanyar, han de sentir-se pressionats perquè algú ha dit que posaran una creueta a no sé quin paper de la inscripció del curs que ve dels alumnes de primària. I s'espera que tota aquella gent que tenim pendent d'anar a declarar al Tribunal Suprem la setmana que ve i l'altra, negociïn molt ràpid, perquè molt ràpid, necessitem un govern. 91 anys fa que ho va dir el president Macià, això. Esperarem el temps que calgui per tindre el nostre govern perquè tingui endavant la república. I ho farem quan diguem nosaltres, no quan us ho diguin ells. I ells que estan espantats perquè tenen dret a estar-ho per haver d'anar a declarar a Madrid aquests dies. Però ens hem donat un exemple. La iaia Boya ens en va donar una. La dignitat és la millor arma. I la seguirem tirant endavant. Perquè nosaltres volem la independència. Volem construir la república. I ho volem fer legítimament. En tenim dret. L'hem guanyat. Ho hem guanyat l'octubre.
volen seguir sabent que nosaltres lluitarem amb ells per això. Això és el que hem de fer per ells. No podem fer altra cosa. No els podem decebre. Ells són allà perquè han dirigit tota aquesta operació. L'operació legítima de portar la gent a convèncer-los que la república és la millor manera de governar el poble de Catalunya. És la millor manera de que la nostra gent tiri endavant. És la millor manera de garantir les pensions per a la nostra gent gran. És la millor manera per garantir la sanitat, per garantir els serveis públics. És la millor manera per protegir els desafavorits de totes aquelles lleis que el nostre Parlament havia anat aprovant i que sistemàticament el govern d'Espanya els ha anat laminant a través d'aquest tribunal inquisitorial que tenen. És per això que volem una república. És per això que la farem. Per tant, amigues i amics, tinguem tranquil·litat. Tinguem paciència, però tinguem fermesa, perquè aquells que estan ara espantats legítimament han de saber que també ho poden estar de nosaltres, perquè seguirem pressionant, seguirem al carrer i seguirem fins on sigui per aconseguir la república. Visca Catalunya lliure!